Ha estat una campanya llarga, ha estat una campanya dura. Hi ha hagut moments que no ha estat bo de fer aguantar. Jo tota la vida m'he dedicat a ensenyar a un nebot meu el que és la superació dins del món del futbol. I qualque pic he hagut de pensar en el que li ensenyava a ell perquè anava a fer el contrari del que jo precisament li ensenyava. I el que li he ensenyat sempre ha estat que com més pegues te posen, més has d'entrenar. Com més difícil t'ho posis l'entrenador, més difícil li has de posar tu entrenant, fent feina. Si t'entren brut, tu no hi pots entrar. Això no ho fa un bon professional. Qualque vegada li vaig haver de recordar, crec que una vegada en tota la carrera, no s'entra brut. No està bé entrar brut a rompre una cama a un contrari. Tu ho saps, Biel. Se pot entrar dur, però mai brut. I ell ha entès sempre. I jo, qualque vegada, he hagut d'aprendre de les paraules que qualque pit te deia tu. Aquí venim a competir, a defensar el nostre projecte, i si el defensam, nosaltres mateixos ens valorarem davant la societat. I això és el que hem de fer com a Partit Popular.